Hola, em dic Carme i us vaig ensenyar com se fa un quadret per forrar la furgoneta dels amics de la gent gran. Llavors se posen 22 punts a l'agulla, amb agulles del 7, més o menys, però podeu fer-lo en qualsevol llana i a qualsevol agulla mentre es faci 20 per 20 al quadrat. Llavors el més fàcil seria fer-lo a punt bobo, però ho podeu fer en qualsevol punt mentre sigui que doni 20 per 20. Introduïda l'agulla, al punt, ho feu, passeu la llaçada i torneu a posar. Veus? És molt fàcil i queda molt bé. Se dona la volta i la següent passada és igual. Se poden fer també a punt d'arròs, a punt llis, calades, de ganxet. Però si trobeu una llana maca, ho podeu fer a punt bobo, que és molt fàcil. I així podreu fer més. Com veureu, aquí ja estan les peces acabades i se poden fer de diferents colors, pot ser de ganxet també, amb diverses llanes que tingueu per casa, si voleu aprofitar, i també més finets o més gruixuts. Els finets tindran que ser més tassades, però de gran sempre té que ser 20 per 20.